Mai no hem perdut de vista que aquest horitzó de transformació ha de venir acompanyat amb coses molt concretes. La gent ha de notar que té moltes més escoles bressols que les que tenia el mandat anterior. La gent ha de poder notar que al final d'aquest mandat hi haurà 44 hectàrees més de zones verdes. La gent ha de poder notar doncs, que s'ha augmentat per 4 el pressupost en matèria d'habitatge. La gent ha de poder notar que s'ha creat una unitat contra els desnonaments que ha pogut aturar, evitar més de 2.000 desnonaments a Barcelona. La gent ha de poder notar que quan ha arribat el moment hem estat capaços de multar els grans bancs que tenien pisos buits o que hem pogut multar a Airbnb o algunes plataformes no?, que posaven en risc la vigència del dret a habitatge a la ciutat. I per tant, aquesta combinació no?, entre un pragmatisme, un republicanisme de les coses quotidianes i un horitzó de transformació, jo crec que això s'ha mantingut no?, al llarg del mandat.